Nosaltres ara el que hem de fer és petar un servidor. ¡Oh, qué miedo! Com ha patat. Ja ens estem fregant els USBs perquè és un dels moments més divertits i més participatius de la segona hora, per bé que avui hem incorporat aquest concurs. Ja ho sabeu, el concurs On és l'Àper a través de Twitter i de 8TV. Heu de mirar el programa i trobar l'Àper, el nostre gos, el gos d'en Xavier Pérez Esquerdo, fer-li una foto i penjar-ho a Twitter dient que ja l'heu trobat. Em consta que algú ja l'ha trobat, Sí. però no ha posat l'etiqueta. S'ha d'etiquetar bé. Epa. S'ha d'etiquetar On és l'Àper. Coixinet, on és la... No, això tu sabràs, Víctor, quan el treus a passejar, per on te l'emportes. Va, anem amb això de la patada de web. Ens ha escrit en Miquel, diu: bueno, soc un jove escriptor que s'ha fet una web de la seva primera novel·la. Està hostatjada al servidor d'un amic i m'agradaria veure si aguanta la vostra embestida. Sí, home, sí. La novel·la com es diu? Et recordaré. Ah, molt bé. I el web quin és? Doncs www.etrecordaré.cat. Doncs que peti el servidor. Que peti el servidor. Que peti el servidor. Que peti el servidor. Avui volem petar el servidor d'aquest novel·lista que presenta la seva primera novel·la en aquest web que acaba de petar ara mateix. Un dia més alegrant-nos de la desgràcia virtual aliena d'aquesta persona que ha demanat voluntàriament que tots els oients de la segona hora entréssim a recordaré.cat i li petéssim el servidor. Feina feta. Gràcies, Anna. A vosaltres. Si t'ho fessin a tu no riuries. No, per això no ho demano.